Acords finals de la COP de la veritat i la implementació, que han acabat sense tenir massa de veritat ni massa d'implementació. Anem a veure en què s'ha ficat d'acord els nostres estimats governs en aquesta COP30 a Brasília. Comencem per l'1, mitigació, reducció de les emissions de gasos amb efecte hivernacle, allò que causa la crisi climàtica. En mitigació fa 10 anys que el drama sempre és el mateix, i és que els països que formen part de l'Acord de París decideixen voluntàriament quina és la seva contribució a la reducció total d'emissions, és a dir, quan reduiran ells com a país. Què passa? Que l'Acord de París ens marca un objectiu de 1,5 graus i anem a un escalfament de com a mínim 2,3 graus tenint en compte totes les contribucions de tots els països. Però les Nacions Unides no tenen la capacitat ni el poder de dir-li als països que han de reduir més de lo que consideren nacionalment oportú. De fet, el text aprovat a la COP30 diu literalment que ens estem acabant el pressupost de carboni, que de tot el que podíem emetre a l'atmosfera, 4/5 parts ja l'hem emès, i aquesta 5a part l'estem acabant molt ràpidament. I quina és la causa principal de les emissions de gasos amb efecte hivernacle? Efectivament, cremar combustibles fòssils, petroli, gas i carbó, entre d'altres. Però els combustibles fòssils pràcticament no es poden anomenar a les Nacions Unides, perquè molts països viuen i tenen les seves economies basades en produir o refinar aquests combustibles. Per tant, aquí entrem al moll de l'os de les negociacions. Com podem negociar acords climàtics si tan sols podem anomenar la causa de la crisi climàtica? Fa 2 anys, a la COP28, vam aprovar el primer text en la història de la Convenció Marc de Nacions Unides sobre canvi climàtic que anomenava els combustibles fòssils i deia: hem de transitar lluny dels combustibles fòssils en els sistemes energètics. Han passat 2 anys des de llavors i encara no han fet passos endavant en aquesta fita. Davant d'aquest drama i durant les 2 setmanes de negociacions, més de 80 països es van unir per dir que ells, sense firmar un full de ruta per eliminar els combustibles fòssils, no marxarien d'aquesta COP. Total, spoiler, que sí que han marxat perquè petroestats com Aràbia Saudita o com Rússia s'hi van posar en contra i el text final no inclou una sola paraula, no inclou una sola menció als combustibles fòssils i l'únic que hem tret de rellevant en termes de mitigació són 2 iniciatives voluntàries objectivament poc definides. Bueno, davant de la incapacitat que tenim per firmar qualsevol cosa en aquesta COP, el president de la COP30 va anunciar que tiraria endavant ell solet una proposta de full de ruta per abandonar els combustibles fòssils fora del marc conceptual de Nacions Unides o com a mínim fora del marc conceptual de la Convenció Marc. Què vol dir això? No ho sabem. Quina forma tindrà? No ho sabem tampoc. Aquí l'important entendre és que les coses dintre la Convenció Marc de Nacions Unides sobre canvi climàtic es decideixen per consens, un consens que s'està convertint en un dret a veto. És impossible tenir decisions finals sobre la reducció de l'ús de combustibles fòssils quan tenim a grans petroestats que estan en contra de firmar qualsevol acord que signifiqui deixar de fer negoci de produir petroli. En adaptació portem 2 anys intentant tenir un llistat d'indicadors per poder calcular com cadascun dels territoris s'està adaptant a la crisi climàtica. Durant aquests 2 anys, un grup d'experts han baixat el llistat inicial d'indicadors que eren més de 10.000 a 100 i en aquesta COP se n'han aprovat 59. El drama ha vingut perquè, mentre que Amèrica Llatina estava pressionant molt perquè els indicadors s'aprovessin, ja van aparèixer el grup africà dient que necessitaven 2 anys més de refinament polític perquè els indicadors que s'havien proposat eren massa intrusius i necessitaven un finançament extra per implementar-los. En finançament, l'únic rellevant que tenim és que s'ha aprovat l'acord per triplicar els diners per adaptació per al 2035. El punt aquí és que, a part d'aprovar coses, doncs les hauríem de començar a implementar en algun moment. El 2021 els països ja van aprovar doblar el finançament en termes d'adaptació per al 2015 i no hem arribat mai en aquesta fita. Estem molt lluny encara de complir amb l'acord de doblar el finançament en adaptació, molt més lluny encara de complir amb l'acord de triplicar, que és el nou, i molt més lluny encara de posar sobre la taula la quantitat de diners que es necessiten per adaptar els territoris a les sequeres, les onades de calor, les tempestes. Tot això costa molts diners. I per què passa això? Perquè tenim tants diners per mitigació i tan pocs per adaptació. Principalment perquè qui fica diners per la transició ecològica, especialment pel sud global, és el sector privat. I dona molt més rèdit invertir en plaques solars que posar diners per construir, per exemple, hospitals. És el que passa quan li deixes la transició ecològica a mans de les empreses. I finalment, la gran victòria de la COP30 ha sigut l'aprovació del mecanisme de transició justa després d'anys de molta pressió per part de la societat civil. Aquest mecanisme serveix perquè la transició ecològica respecti a tothom i serà el punt central on els països, especialment del sud global, podran demanar suport tècnic, cooperació internacional, etc. Finalment, s'ha aprovat en el marc narratiu de defensa de drets més progressista que hem vist en una decisió climàtica mai. Reconeix drets laborals, reconeix drets humans, reconeix el dret a un medi ambient net, el consentiment lliure, previ i informat, la participació de grups històricament vulnerats o històricament marginats. És una conquesta social que hauria d'ajudar a posar la justícia i les persones al centre de l'acció climàtica.
En termes molt generals, això és el que s'ha aprovat a la COP30. Queden molts temes oberts, queda tota la implementació del món per mantenir viu l'objectiu de l'1,5 graus i de l'Acord de París. Recordeu, però, que sense les COP ens encaminaríem a un escalfament global de més de 4 graus, per tant, d'alguna cosa sí que serveixen. El que sí que crec que és positiu és començar-nos a plantejar com podem millorar la presa de decisions en aquests espais, perquè alguns països, 5, 10, 25, no puguin vetar les decisions climàtiques més progressistes de la resta. Com ho fem per mantenir la credibilitat de les Nacions Unides, d'aquest espai, i incloure més la veu de nenes, nens, joves, dones, pagesos, pageses, comunitats marginalitzades, comunitats indígenes. La crisi climàtica ens afecta a totes de forma diferenciada i tothom hauria de poder-se veure reflectida en les meses de negociacions.